Els fons europeus Next Generation ja estan aquí i des del Packaging Cluster hem obert un nou servei anomenat Oficina de Projectes Next Generation, que pretén ser un node impulsor per ajudar-vos a millorar la competitivitat i la resiliència en tota la cadena de valor del sector a través dels ajuts més rellevants. És per això que l'Oficina de Projectes té quatre serveis principals: passar de la vostra idea al projecte, vehicular aquesta idea a través dels ajuts més rellevants, a ajudar a preparar-vos una proposta guanyadora i, en tota l'execució, ajudar-vos a tota la coordinació i difusió i comunicació del projecte. I és per això que estem aquí, expectants a tenir les vostres idees i acompanyar-vos en aquest camí.